La vila de Sacs es troba situada en la cara sud d'una gran penya coronada per un vell castell roquer. Amb la conquista en 1239 de Jaume I, el castell i la vila van ser cedits a Castella, en aplicació dels tractats de Tutellent i Casola, ratificats pel definitiu Tractat d'Almirra. Sacs, unit en qualitat de dependència territorial a la població de Villena, coneixeria els successius dominis de l'infant Juan Manuel i de la saga dels Pacheco. En 1480 va ser incorporada a la doble corona dels Reis Catòlics. Finalment, la reordenació territorial decretada per Javier de Burgos acabaria assignant la vila en 1836 a la província d'Alacant. L'estructura del castell de Sacs s'articula entre dos torres de base quadrada de diferent datació i tipologia. D'origen musulmà, la torre més xicoteta remet a la tècnica constructiva almohade. La segona torre, ja d'època cristiana, està construïda de maçoneria, reforçada en els costats per carreus de pedra. L'allargat pati que hi ha entre les dues torres i que està construït sobre un aljub delimita amb el seu tancament emmurallat el perímetre d'esta senzilla i elegant fortalesa. La que amb tot encert seria denominada com a reclosa de Castella ofereix altres reclams dignes d'interès. El cuidat nucli antic de Sacs, l'església de la Mare de Déu de l'Assumpció, l'ermita de Sant Blai, a la que els habitants de Sacs homenatgen en les festes de moros i cristians, o el conjunt arquitectònic que forma la colònia Santa Eulàlia. Tot forma un patrimoni cultural molt interessant per al viatger.